bastant plural i heterogènia, com es pot comprovar. En aquest marc, avui es dona una altra realitat, perquè no sols parlem de capitals, s'ha introduït temes que jo pensava que tindríem temps per parlar-ne, és a dir, és difícil fer un pacte de govern quan encara el govern no ha explicat el seu programa. Jo esperaré, no me marqui ni me posi a les tenebres dels que no pactem, però sempre intento primer escoltar abans de saber amb què estic d'acord i amb què no. De moment, sols he pogut escoltar el govern al carrer Bas. En el futur espero poder escoltar altres coses. Sempre he pensat que és molt millor, si es parla de pomes, parlar de pomes que no de peres. Cada cosa al seu temps. Primer de tot, també felicitar-lo. Vostè està en minoria i penso que rebarà la proporció de participants més àmplia de l'etapa democràtica. Si no m'equivoco, tindrà 20 vots a favor ara de la participants. Pel poc temps que vostè porta governant, penso que se l'ha de felicitar. Un seguit, diríem, amb un percentatge molt ampli d'opinions, rebre un ampli suport. Ara bé, no solament un pacte ha fet dos pactes, i això té el seu mèrit. Un pacte es pot fer amb dos, amb tres, amb quatre grups, però vostè ha fet dos pactes diferents, un pacte amb un grup i un pacte amb un altre. Perdoni, sembla com una bigàmia, estàvem acostumats al tripartit, però vostè doncs té, diríem, dos amores a la vez. Ja sap el que diu la cançó, que qui tiene dos amores a la vez puede quedar loco. Espero que no sigui el seu cas, perquè és important que l'alcalde governi. He llegit per sobre els pactes. La veritat és que, perdoni, és un llibre, no falta de respecte pels que pactem i pel que hem escrit, però he llegit els pactes, he llegit primer per aquesta ordre, sempre també per ordre de signatura amb el Partit Popular i Convergència i Unió, que és una declaració d'intencions molt ampla. Gairebé és una declaració d'intencions que gairebé tots nosaltres podríem signar. Això és bo, això és bo, això demostra que hi ha vist la campanya, que per temes de sinceritat tenim punts de vista semblants, però també té un element que en tot cas el Partit Popular valorarà, i és que és, en tot cas, un judici d'intencions. Se suposa que més enllà d'aquestes intencions hi haurà acords. Els acords, no els he vist massa clar, dependran en el futur del programa que vostè presenti i sobretot dels pressupostos. M'atendré més amb el del PSC, perquè més enllà d'alguns compromisos genèrics hi ha tres coses que m'han cridat l'atenció. La primera, una cosa que no surt al pacte, però que després surt a la part del número 8. M'ha xocat que s'hagi modificat l'apartat número 8 per una cosa que no surt al pacte. M'explicaré. L'apartat número 8, com a conseqüència d'aquest pacte, suposo, perquè ahir no teníem cap canvi, diu que s'obtindrà un tècnic de confiança més, amb una fórmula, perdoni que digui, bastant feta a mida. És aquelles fórmules polinòmiques que sempre donen el resultat previst. La fórmula diu el següent. Els regidors, els grups que tinguin més de 3 regidors, quants grups tenen més de 3 regidors? Fàcil, un. Cada dos més dels 3 tindran mig tècnic. 3 més 4 fan 7. Quin grup té 7 regidors en aquesta ciutat? Un grup, el PSC. I per tant el resultat és un tècnic més. Però jo no sé si aquesta és una rola important de la governabilitat, dels plans estratègics, de l'acció de govern o de l'acció de l'oposició. En tot cas, per a mi és un tema que no vam discutir junta de portaveus i que, per tant, m'estranya que com acord d'un pacte 2, que després no està en el pacte, el resultat sigui un tècnic de confiança més. Jo no sé si el Partit Socialista té molta confiança en els tècnics de confiança. El més important, perdoni, és tenir confiança en l'electorat. Amb la lectura, que ens ha posat a cadascú on estem. A la segona,
La segona és un pla estratègic, pacte per Girona. Iniciar els treballs del nou pla estratègic del segle XXI, important, de l'àrea urbana de Girona. Amb una vicepresidència en funcions de direcció executiva, li he preguntat si això hi havia algun sol del mig, va dir que no, en funció de direcció executiva, no explica què serà la direcció executiva, per la que es designarà, però també el del grup municipal del PSC. A mi m'ha cridat l'atenció, perquè és un tema important, comparteixo amb el PSC, que fer un pla estratègic és un tema important, però jo penso que un tema que afecta l'àrea metropolitana no s'hauria de tractar com a resultat d'un ple de cartipàs. L'àrea metropolitana és prou important, com perquè vostè, el dia que vulgui, convoqui els alcaldes de l'àrea metropolitana, els consulti. Si els alcaldes de l'àrea metropolitana volen fer un pla estratègic, el farem. I la forma en què el farem sortirà del Consell de les Ciutats. Clar, si vostè va amb la carpeta sota el braç d'un pla estratègic en el qual ja té una vicepresidència donada, etcètera, etcètera, no és el millor començament. No és el millor començament. Perquè canviar cromos no és el millor començament per fer un pla estratègic de l'àrea metropolitana. I el tercer és un nou invent. Cap de l'oposició. No en teníem prou un altre invent, que és el gerent, després en parlarem, sinó que, a més, a part de l'invent del gerent, s'inventen el cap de l'oposició. Miri, ser cap de l'oposició és un càrrec que l'alcalde no pot donar. I no em refereixo solament a fer-ho per decret, com es fa aquí. Suposo que ara votarem l'urgència. Sembla que és molt urgent tenir un cap de l'oposició. L'urgència la votarem i es farà un cap de l'oposició. No es fa un canvi de rol. No dic que això s'ha fet pel ple, serà per decret. Miri, hi ha una frase que m'agrada. Quan natura no en tant, salamàntica no en presta. Quan natura no en tant, salamàntica no en presta. Quina és la metàfora que jo agafo d'aquesta paraula? Ser cap de l'oposició no és una gràcia que dona el govern. És una cosa que s'ha de guanyar. Unint a l'oposició, no dividir-la, guanyar-la amb el seu exemple, guanyar-la amb la seva actuació. I per aquest camí, la persona que ho ha acceptat, aquest cap de l'oposició, no penso que vagi per bon camí. Miri, em quedo amb el que vam fer. Fer un pacte amb tots els grups per educar el màxim de competències aquest ple. Aquesta és la forma d'oposició que trobarà amb el meu grup. Quan parlem d'un tema, tractarem aquest tema i no d'altres. Quan vostè proposi un programa de govern, parlarem del programa de govern. Quan posi sobre la taula la Trueta, l'aeroport, el tren d'alta velocitat, el tren convencional, parlarem d'aquest tema. Quan presenti el pressupost, veurem si augmentem els policies, fem una comissaria o altres coses iguals de necessàries. I ara, passem a les propostes de cartipàs. Faré molt ràpidament un ordre en el qual marcaré quina serà la votació d'aquest grup municipal. Tot i que hem fet un joc de documentació que ha estat una mica complicat, doncs semblava una mica buscar a l'oli a veure quin era el paper més adequat, al final, si no m'he equivocat, l'ordre és el següent. El punt 1 i l'exempt, es tractava d'aprovar l'acte anterior. Els punts 2 i 3 és els grups i règim de sessions d'aquest plenari. Òbviament hi votarem a favor, sense mai. Hi votarem a favor. El punt 4, organització política i administrativa. Nosaltres sempre hem pensat que l'organització política i administrativa pertany al govern, però no si era el govern, i el nou possiblement compartir el que vostès han fet, ens abstindrem, no votarem el cop, ens abstindrem. El punt 5, comissions informatives. Òbviament estarem a favor, formem part d'aquest ple. Punt 6, delegacions d'alcaldia a ple i ajut per govern. Fareu un sí entusiasta. Vull dir, això és el que ahir, sense necessitat de pactes a dos o bigàmies, van fer tots els grups municipals que van decidir, i vostè va tenir a dir, atorgar aquest ple importants competències.
cert, en perdem una. En perdem una de molt important, que és tot el seguiment de l'acció urbanística i, per tant, dels plantejaments inicials en els plans urbanístics, que tot i que el ple ho havia d'haver modificat fa 3 anys, jo penso que en el seu moment i en sentit comú aquest ple va decidir mantenir-ho, perquè donava, el govern anterior va decidir, donava més competències a aquest ple en un tema clau, que és l'urbanisme. Però d'ex, l'ex dura l'ex, i per tant, no té res a veure amb el llibre, l'ex dura l'ex, nosaltres ens hem de mullar el que ha dit la secretària amb bon criteri. En aquest cas, torno a repetir, penso que és important la compensació amb les competències. El punt 7 parla dels drets econòmics de la corporació. Es mantenen igual com estaven en el període anterior. Per tant, nosaltres òbviament hi votarem a favor. Si vam votar a favor fa 4 anys, votarem a favor ara sobre mantenir com estaven aquests drets econòmics. El punt 8. En aquest cas té 2 apartats. El punt A significa eventuals del govern. Jo demanaria que es votés per separat. El punt A és eventuals del govern, en la mateixa línia l'extindré. Vostès, si tenen plaça per posar eventuals, poden posar qui vulgui, per tant no seré jo qui digui que no. No estaré d'acord amb si, perquè amb aquesta decisió no hi hem entrat com a grup municipal. Ens abstindrem. I el B significa els grups municipals, les aportacions, diríem, de personal de confiança. Jo volia abstenir-me, però aquesta última modificació votaré en contra. La meva opinió, ja li vaig dir, era mantenir el mateix que hi havia fa 4 anys. Per una raó, la crisi econòmica és tan important que en aquests moments, malgrat que jo sé que el meu grup de 2 regidors té molta feina, més que grups nombrosos que tenen més regidors, tindrà molta feina, no és justificable davant dels treballadors de l'Ajuntament ni dels ciutadans que augmentem la despesa econòmica i tinguem més persones a càrrec de l'erari públic i, per tant, en els grups municipals. I votarem en contra i, per tant, nosaltres ens mantindrem amb el mateix que teníem fa 4 anys. No cobrirem el complet d'aquestes places, sinó solament allò que ja teníem. Però com es posa aquesta opció, nosaltres òbviament votarem en contra. A més, es trenca un principi de proporcionalitat. Els grups municipals tots tenen la mateixa feina. Aquest cambalatge, aquesta fórmula polinòmica que s'ha inventat el PSC i vostès han acceptat, suposo per aprovar el gener, després en parlarem, doncs, òbviament, nosaltres no compartim i votarem en contra. El punt 9 parla de plantilla. I en aquest cas sí que demanaria la separació, perquè hi ha 2 temes. Un és la creació del cap de servei d'alcaldia. Jo vaig preguntar si aquest cap de servei estava dotat, se'm va dir que sí, i per tant penso que vostè té la llibertat de, pel preu habitual de 51.000 euros, que significa un cap d'aquestes característiques, nomenar la persona que consideri. En aquest cas m'abstindria, per tant li demanaria si pot dividir-ho. Perquè el punt següent és la creació del gerent. Ja sap la meva opinió, però en tot cas voldria matisar-la, perquè aquest matí hem rebut les atribucions del gerent. No ho teníem ahir, ho hem tingut aquest matí, i al llegir les atribucions del gerent m'he refermat amb aquest vot negatiu. Vostès diuen, les atribucions seran coordinar, supervisar, assistir i donar suport. Jo he agafat una definició de gerència i en aquesta definició diu la paraula gerència s'utilitza per denominar l'empleat que s'encarrega de dirigir i gestionar els assumptes d'una empresa. Dirigir i gestionar. Dirigir i gestionar no és coordinar, supervisar, assistir i donar suport. Dirigir i gestionar. Miri, el nom no fa la cosa,
però és molt important que cada cosa tingui el nom adequat. Per tant, si vostè crea una figura d'aquesta mena i li diu gerent, ha de ser gerent. I per tant, ha de tenir aquesta novetat a l'Ajuntament de Girona, que hi hagi una persona que gestioni i dirigeixi l'administració municipal. Perquè si no és així, tindrà problemes el govern, però també el tindrem nosaltres. Si aquesta persona coordina, perdoni, això és el que fa un regidor, un tinent d'alcalde. Un tinent d'alcalde coordina, supervisa, assisteix, dona suport. Pel mòdic preu d'un tinent d'alcalde, vostè sap que en aquesta corporació els tinents d'alcaldes amb exclusiva surten per un mòdic preu. Doncs per aquest mòdic preu, vostè tindria un tinent d'alcalde que faria aquest paper. 71.000 euros en un moment com el que vivim per situar una persona que coordini i supervisi, penso que no és adequat, que no és un bon començament i fins i tot es contradiu amb l'opinió que vostè ha explicat i avui ha reiterat del bon govern municipal. Sé que pot ser un experiment i que, si no funciona, estic segur, amb el seny que el caracteritza, doncs que el traurà. Però jo penso que no és una època per experiments. L'altre dia ho comentava. Si això és un tractor i no és un Ferrari, no li posi un Delco de Ferrari al tractor, ni al revés. Per tant, faci funcionar aquest tractor, que jo penso que funciona bastant bé, doni confiança als tècnics que hi ha en aquesta casa, posi el personal de confiança que necessita en aquest àmbit, no creï figures noves que poden complicar i distorsionar el bon funcionament municipal. Miri, espero que la realitat no m'adoni la raó. Miri, preferiria que em desmentís la mateixa realitat. Però penso, per la poca experiència que puc tenir, que aquesta no és una bona decisió. Fixi que li he votat a favor bastantes coses, que m'he abstingut de la majoria. I en canvi, aquest tema, ni per un, ni per dos, ni per tres tècnics de suport, li hauria votat a favor. Perquè penso que aquesta figura no és adequada a l'actual estructura municipal. Bé, això seria tot. M'agradaria que sense necessitat de pactes que no toquen, ja tindrem temps en altres moments, altres membres de l'oposició que m'han fet arribar al seu desencontre amb el gerent, fins aquí a la nit, no hagin canviat com Sant Pau per algunes propostes que a mi m'assemblen o que no toquen o que no són adequades. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Boris. Té la paraula, senyora Joan.